aquella espera que vam començar aquest rebot amb un somriure i que l'acabarem amb un somriure, i és cert. Més que res perquè somriure també és una forma d'ensenyar les dents. I aquest poble és un poble pacífic, però combatiu. És un poble pacífic, però valent. És un poble pacífic, però organitzat. I aquesta gent no passarà. No passaran. No passaran per sobre d'aquest poble. Per tant, el que queda clar és que aquest